Hola a tots i totes, som Tamara i Júlia i en motiu de Sant Antoni us hem preparat un taller ben divertit. En este taller farem una titella, que és un dimoni, en tot material reciclat que podem trobar a casa. Us animeu? Hola, xiquets i xiquetes. Esteu preparats per fer el taller? Per fer la titella necessitarem paper de taula o servilleta roja. Per fer el cos pot ser o got de cartró o un tub de paper de vàter, una cullera i ho podeu pintar o en pintura negra o en rotuladors negres. Per fer la forca podeu fer servir una forquilla i si no teniu forquilla podeu anar a buscar un totxet i fer com de forca. Per fer les pues de la forquilla podeu utilitzar palletes de color roig i si no les teniu de color roig podeu pintar-les en pintura. Per fer el cap del dimoni utilitzarem plastelina de color roig, botons per fer el nas i la boca i per fer les banyes dos macarrons per poder-los pintar, celo i tisores. El primer pas serà fer el cap, per això farem una bola ben rodona amb la plastelina. Les banyetes les pintarem de color negre. Un cop tinguem la bola ben feta, podrem enganxar els botons. Enganxarem la boca i posarem els ulls. A continuació farem el cos del dimoni. Nosaltres utilitzarem un roll de paper de vàter, però també podeu utilitzar un got de cartró. Nosaltres ho pintarem amb rotulador, però es pot fer en pintura negra. A continuació farem el cos de la titella. Com que el tub de paper de vàter és massa llarg, el retallarem una mica. Un cop retallat, enganxarem la cullera dins. Ja podem posar-hi el cap. Així és com queda el cos i el cap de la titella enganxat a la cullera. El segon pas serà fer la forca. Agafem la forquilla i les palletes i posem la palleta a cada pueta de la forquilla. Retallarem. Posarem a la que ens queda i tornarem a tallar. Ara agafarem unes tisores i tallarem una mica la forquilla que no sigui gaire llarga. Podem pintar el pal de la forca o en rotulador negre o en pintura. Ja tenim la nostra forca feta. Després fem un petit tall aquí al costat i hi posem la forca. L'últim pas serà fer la capa. Retallarem un tros de paper de taula o qualsevol altre retall que tingueu i ho enganxarem detrás del tub. I així queda la nostra titella. I ara volem veure les vostres titelles.